tu i el pare teniu uns collons que us els trepitgeu. Me'n vaig per començar una nova vida i vosaltres com si no existís. Escolta, t'he de deixar. Una nova vida? Sí, què et passa, tu? Ei, mira, que ja ho tenim. Que no se'ns escapi. Aquesta pel·lícula, a diferència de totes les altres que he fet últimament, no és una adaptació literària, és un guió original i parteix d'observar la realitat i el que passa al voltant. Has tingut molta sort de venir a parar aquí. Va. Me'l quedo. La història ve d'una trobada fortuïta amb una persona que em va explicar que tenia un fill a Barcelona que estava visquent amb una senyora, que hi havia viscut un any, que no s'entenien, que jugaven a cartes. Això és vital, eh? El nen ha de saber jugar a les cartes. I vaig pensar que era una situació molt bona. Ventura és un director que deixa treballar molt el guionista, li deixa proposar coses, et deixa escriure, et deixa defensar els personatges, però me'n recordo que la prova de la veritat és la lectura amb ell, no? Recordo escenes que ens ho passàvem bomba llegint-les, reiem molt els dos i sabíem que aquelles escenes estarien a la pel·lícula. En canvi, hi havia altres escenes que tu te les imagines molt divertides i llegint-les no funcionàvem i directament les vam eliminar. Això és un espai de Lleida, només li dona aquesta. Bé, la veritat és que el Ventura va moure el guió així molt ràpidament. Em va trucar i em va dir: Jaume, això va en sèrio, tenim el finançament, farem la pel·lícula. Llavors me'n recordo que ens vam revolucionar tots i és un guió que hem treballat molt, l'hem reescrit de dalt a baix ben bé 3 vegades. Es desperta tossint com cada matí i s'activa el sensor d'un canari de plàstic que canta melodies italianes dels 70, ulls vermells, ben cautomats. Aquesta és una pel·lícula sobre l'amistat, sobre la necessitat de realitzar els somnis a la vida, de com es troben dos personatges que es veuen obligats a viure junts i que tots dos tenen molt de caràcter. Malgrat aquesta impossibilitat de viure, en el fons es necessiten. Una és una dona que ja està de tornada a tot i l'altre és un xicot que està d'anada. Amb aquesta anada difícil que hi ha a la gent jove en aquests moments, que vivim certament uns temps molt complicats per la gent que volen trobar el seu lloc. Cada mes consumeix amb celeritat el subsidi de l'Estat, comprant espècies de mirada inexpressiva en un basar xinès al costat de casa. Ei, és molt tard, anem tirant. És veritat que tens una Maria tan bona? De la millor. Conreada en fems naturals. I es busquen la vida com tu i com jo. Cocodrils d'espuma, crustacis de goma. El van contractar perquè acabés la catedral de Florència. Què? Ens avorrim? Una mica, la veritat. No t'interessa el que explico? És un pal i no crec que serveixi per res. Mira, som a la universitat, saps? No tens cap obligació d'estar aquí. Ja som grandets. Vés-te'n si vols, no passa res. Molt bé, me'n vaig. Demanem tots, sisplau, a l'equip, que tallem tots, sisplau. Nois, silenci, sisplau, al set. És que sóc de fora i no em situo gaire. És de fora. D'on ets tu, d'un altre planeta? Què? Parlant de guardades? A mi la comèdia sempre m'ha agradat molt, ja he fet moltes de comèdies a la meva vida i han anat molt bé, al públic li ha agradat veure-les, no? Comèdia és un gènere meravellós, és un gènere molt difícil de fer, però que et permet dir coses a vegades més grosses del que puguis dir en un drama, perquè a través de l'humor pots colar moltes coses. Pere! Mira! Què passa? Joel, no et sento. És el meu germà. Què tal? Espera, no et sento. Mira a veure si has pujat el volum. Si està al màxim. Joel!
La connexió espanyola és una puta merda. Amb això estem d'acord! Home, jo crec que és una bona notícia per tothom, no?, que el Ventura torni a la comèdia, perquè jo crec que és un gènere que domina, un gènere que controla, i tenir com a cap de cartell a la Cerdà, que jo crec que és la mestra, què més vols? Aquí hem fet cigarros. Allà, hola, ja n'he fet 5 o 6 al dia de comèdies, no? Aquesta no és una comèdia tan de patacada, però sí que és una comèdia de riure i de passar-s'ho bé. Què vols que li digui? I què? Ja te l'has lligada? No, no és del nostre pal, és així modernilla i té uns amics que estan forrats. I què? Nosaltres tenim un encant que no tenen aquests pijillos de ciutat. S'hauria de valorar molt més pels dos costats, no? Perquè no sé si us passa o no, que a vegades diuen anem al cine, és que això és hem de veure això, perquè sembla que estigui com més de moda, no?, veure les coses que no són comèdia, que són innovadores, però, hosti, la comèdia va molt bé en tots els sentits de la vida, perquè fa riure, perquè també penso que et fa reflexionar i perquè et fa avançar, evidentment. Quan hi tornis ho pots explicar a tothom. Què? Que t'ha violat una pija de ciutat. I em pregunto què haig de fer, si jo ja ho feia, i et demano què haig de dir, si jo ja ho deia. Hi ha un punt que si et passes queda exagerat i la gent no s'ho creu. I si et quedes curt tampoc no fa gràcia. O un cop ha dit estic pelat, pots tornar amb les hores. Si volies com un final, acabar la reacció final de l'Àlex. La comèdia, tant en teatre com en cinema, és prou difícil. No creguis que és fàcil, no? Sempre dic jo que els llobrers venen i els premis per una cosa dramàtica, però estar en situació còmica és molt més difícil. Potser és un gènere que diguem-ne que no té el prestigi social, no? Allò fas un drama o un drama i ets important, no? Però sí que tens el favor del públic, no? I penso que, a més, és una cosa que me n'he donat a fer la pel·lícula, cada cop la gent, tots plegats, necessitarem més d'entreteniments que, en el cas d'aquest, ens parteix d'una observació de la realitat, perquè també ens allunyin una mica de la realitat. El què? Dir-se gràcia i viure gràcia. És una coincidència ben divertida, no? Li dius tu o li dic jo? No, ja li diré jo. Escolti, vostè qui s'ha cregut que és? Li he dit res, jo, a vostè? Li he dit que té un nas que sembla un lloro? Oi que no? Doncs calli i deixi'm en pau. Doncs... A veure, una comèdia amb la Cerdà és molta més comèdia, és una grandíssima actriu de comèdia. Sense ella aquesta pel·lícula no seria el que és, perquè realment el seu treball és una classe magistral d'interpretació de dalt a baix, no? Com es pot aprofitar, com es pot matisar un personatge difícil de fer, no? Què? Molt malament. Feia mal temps al teu poble? No. I només em faltava arribar i que em tiressin una galleda d'aigua pel cap. Un altre dia busca't millors companyies. I curiosament, ella el fa d'una manera que... Ella va dir, és que ja vull buscar les raons d'aquesta dona, no? Perquè defensant les raons del personatge està fet amb una gran intel·ligència i amb un gran esperit i amb un gran ofici. Sempre s'ha dit, i això és veritat, que fer comèdia és molt difícil i sempre ho intentem. Tots intentem fer el que millor sabem. I el resultat allà estarà. Jo sempre deixo que la gent ho descobreixi per si mateixa. Al capdavall la pel·lícula la fem perquè la vegin unes persones, o sigui que jo deixo que se'n cuidin els altres d'explicar el personatge. Bé, sense la Cerdà aquesta pel·lícula no seria el que és, però també sense la Moreno, que s'ha fet molt bé la comèdia, o la Feliu, o el Santi Millán, o entre els joves el Ricard Ferrer, que ho fa molt bé, m'he donat mai el personatge, o la Diana Gómez, que és una meravella, i després hi ha el noi, que és l'espinada de la pel·lícula, la columna vertebral, no? Demà t'ha un favor. Faig que no sé què diré. Sempre parlem de les putes
Oriol és un actor brillant, que ve d'una tradició dels pares, doncs són actors, el pare més d'actor de comèdia, la mare és més de circ, no? Té un component de clown que no és exactament el to de la pel·lícula, però que sí que jo crec que li ha ajudat molt per la composició del personatge. El Pere m'ha deixat les seves parets. Què tal? Mira, no t'ho perdis. Què? Han quedat xulos, eh? El personatge del David és bàsicament és un noi que baixa del poble a la ciutat a estudiar Belles Arts, a agafar una miqueta les regnes de la seva vida, tenint en compte que la seva família és un desastre, està totalment desestructurada. I la fruitera de Manises, tot a la merda! I la fruitera de Manises, tot a la puta merda! Però bàsicament és un tio que té somnis i se'n dona compte que són difícils d'aconseguir. Vols que et digui què tenim nosaltres? Què? Lloguers impossibles, hipoteques a 50 anys, feines precàries i sous que són una puta merda. I això no és el pitjor. Vols saber què és el pitjor? Que no tenim futur. I realment que tot quedi coherent és el més difícil del món. És que a vegades no saps ni com t'arriben a sortir les coses, no? És estar molt atent i intentar que tot estigui al servei de què? De la història que expliquem. Vostè el que farà és escoltar-me atentament. A vostè li passa el mateix que a mi, que no acaba de trobar el seu lloc al món, però per això estan els amics, per jugar a la brisca. I el tarot? On té el tarot? I el director, la seva feina és canalitzar-ho tot perquè tot arribi a tenir coherència. I per una comèdia el que es necessiten són bons actors. I sobretot una comèdia amb contingut, una comèdia amb matís, de filar prim, de pintar, de filar primer. Va, un trosset només. Madre, llévame al campo a la luz de la mañana a ver abrirse las flores cuando se mecen las ramas. Això, dalt d'un escenari? Uf, mira, és que el meu home me'n va fer baixar empentes. Buscàvem un bar per Gràcia que poguéssim rodar i, esclar, un bar que estigui amb actiu obert no és possible perquè tenen clients i són molts dies de rodatge. I vam trobar aquest bar Comulada, de la família Comulada, que el tenen tancat i estava molt enderrocat. Què hi fas aquí? Escolti, ja pot passar, eh? No mosseguem a ningú aquí. El bar del Pere és, bueno, ja es veu, un bar de barri, com era realment, amb molt sabor, amb gent que ve normalment, i hem intentat refer-lo acostant-nos al màxim possible en aquest esperit. La barra no hi era, ja l'havien tirat a terra, ja estava buida, tot això estava ensorrat, ho hem refet, l'hem fet així practicable, perquè, primer, no només perquè dona molt autèntic, sinó que ens facilita l'acció de l'actor, que pugui sortir en un moment donat a parlar amb un personatge, hem de pensar sempre que tot sigui molt fàcil, molt operatiu. El Pere és el personatge que jo faig, és l'amo i senyor d'això que esteu veient, que és el bar, no? Aquí és casa meva i és una mica el punt de trobada d'ell amb el David, el personatge que fa l'Oriol. Perquè jo tinc un ordinador, tinc wifi i és la seva finestra amb el seu món, no? Perquè ell ve a Barcelona, està sol, i amb aquest ordinador, amb aquesta finestra, ell pot connectar amb el seu germà, que està al Brasil, i pot anar parlant amb gent de la seva família. Amb la carta de la Bodega Sepúlveda, que tots som admiradors i consumidors, i el Ventura sobretot m'ho va demanar, per poder-li donar autenticitat. Llavors em vaig imaginar que a aquest personatge, el Pere, l'amo del bar, li agradaven molt els barcos. I això em dóna peu a poder posar un tros que no hi havia res, un paper de barcos, uns altres barcos que veurem a dalt, quadros de marines, i això fa que sigui més viu, no? Que sigui més com és la mateixa vida. Aquesta finestra no hi era, això era obert, tota una finestra perquè sempre afavoreix molt posar punts de llum pel director de fotografia, que l'ajuden molt a que doni un clímax més autèntic. Això anirà a fora, que és en el moment que hi ha aquesta transformació i que tot agafa més alegria. Acció! Ei, penya! A la taula i al llit, al primer crit!
Mandonguilles amb ceps! Oh, mandonguilles amb ceps! I prepareu-vos, que ve l'altra cassola! Jan, ous remenats amb calamars i trompetes de la mort. I ara què em passarà? Em tornaré poca solta. Ho ensenyava a mi. Això és de la bèstia. Bé, jo és cert que tinc anys i és cert que tinc molt d'ofici, però també és cert que tinc molta il·lusió. Bé, perquè per mi tinc el privilegi de fer el que més m'agrada al món, que és explicar històries amb imatges. I aleshores tinc la sort de tenir aquest esperit d'anar amb les orelles operades, amb els ulls ben oberts, i de la mateixa manera que em vaig trobar amb aquell excompany meu d'escola i vaig parar atenció al que m'explicava sobre la problemàtica del seu fill, que és l'origen d'aquesta història, no, de ben segur vas al metro, vas en bici pel carrer, et pares, mires una cosa. Que estigui posada la gàbia ja. És fill de puta! Què parles amb el Pinotxo? Sí. Barça. Barça. Tu ensenyes la teva mirada a partir de què prèviament has mirat, no? Que és una mica el tema dels directors. És que és una experiència que ja ens coneixem, ja sabem. Em coneix només entro al set, home sec, ja sap si aquell dia vaig bé, si no. És treballar en família, però amb tota l'exigència del Ventura com a director i la meva exigència com a actriu, esclar. Ha estat una experiència fantàstica tornar a treballar amb en Ventura perquè feia bastants anys que no... Després d'haver fet quasi 6 pel·lícules seguides, havíem passat molt temps sense fer-ho. Doblement, la il·lusió de treballar amb el Ventura ha estat de compartir amb Rosa Maria Sardà, a la meva admirada i estimada Rosa, aquesta pel·lícula. Vull dir que 2 motius molt grans per estar feliç. Ah, i saps què diuen a Estambul? Doncs que una puta et bufi el cul. El que més em vas a treure, vull dir que és una pel·lícula d'Aventura, això, independentment del guió, ja és una cosa que a mi m'agrada treballar amb ell, perquè fa que l'ambient de rodatge sigui molt familiar, i és la tercera pel·lícula que faig amb ell, tenim molt bon rotllo, la prota és la Sardà, vull dir, hi havia molts elements que feien que aquesta pel·lícula fos atractiva. En mi ha confiat molt, m'ha donat molta llibertat per poder proposar i per poder expressar-me. I hem discutit moltes coses, m'ha marcat molt clar el que ell volia del personatge i clar, treballar així per un actor és un gust. Molt bé, m'ho he passat molt bé, perquè primer el personatge era molt diferent al que havia fet fins ara i m'he pogut jugar molt i després està molt bé perquè el Ventura et dona molta confiança. Amb els joves almenys ens donava molta confiança i molta llibertat a l'hora de fer. Tornen a sortir més o menys els temes que sempre m'han interessat. Una pel·lícula potser aquesta vegada es parla molt sobre l'amistat, que és un tema que està recurrent a totes tantes pel·lícules meves, sempre hi és. El que passa és que aquí és l'amistat d'una vella i un xicot jove, és un altre tipus d'amistat, també és un altre tipus de família, perquè amb ell se li ha enfonsat tota la família, en el fons buscar algú, buscar una amiga, una mama, un lloc on estar, no? Jo crec que aquí hi ha com un missatge una mica d'optimisme en aquest temps, que la paraula crisi és a tot arreu, doncs hi ha un missatge de dir, bé, vale, les coses estan malament, però som persones i si ens ajudem doncs ho podem passar millor i podem prosperar i tirar endavant. I llavors, quan aquests personatges es junten i comparteixen, doncs les coses van molt millor. No, jo diria que és una pel·lícula estupenda en els espectadors, com en els periodistes, se'ls ha de fer tot ben gros. Jo no diria que mentin, els periodistes sí. En els espectadors no se'ls pot mentir, els diria que passaran molt bona estona i, no sé, fins i tot trobar-hi alguna cosa més que la diversió i prou.
Aviat et proposaré un negoci. Bé, jo crec que es trobarà una pel·lícula molt fresca, molt dinàmica, molt entretinguda, que passa molt bé i de bon rotllo, bàsicament. De bon rotllo. De bon rotllo. Dispara. Sé que ets, potser un animal salvatge, que t'estires al meu llit, només per poder mostrar-te. Em miro i no sé què ets, no, un misteri que em reclama, una vida en endavant, sí, una terra solitària, a les ombres de la nit. Un paisatge m'acompanya, jo m'estiro al seu costat, esperant la matinada. I que al final tot acaba bé, perquè hem de saber que quan un estira l'altre ronsa,